Fa 40 anys, Joana García i el seu marit van crear l'Òptica Ronda, que encara continua oberta. Han passat 4 dècades des d'aleshores i per això s'ha volgut commemorar amb una festa on no hi ha faltat la beguda, el menjar ni tampoc el record de tota una vida. En aquell moment no ho pensava, la veritat, i menys que no estigués el meu marit, perquè m'hauria agradat que estigués ell, però ja fa 26 anys que no el tinc. Però bueno, a l'arbre ha deixat fruit, i està el meu fill, les meves filles, i tot continua igual, afortunadament. I és que ara l'Òptica està portada pels 3 fills del matrimoni Ronda García, que han gaudit de la rebuda dels veïns per celebrar els 40 anys de l'establiment. Pues mira, vol dir que hem fet unes arrels a terra que ara venen compensades per tota aquesta gent que ens ha vingut a veure i que està d'acord amb nosaltres, amb la nostra feina, amb tota la feina que hem fet durant aquests 40 anys. I els agraïm molt, moltíssim. Estem molt emocionats, de veritat. Nosaltres hem de fer des de l'administració, hem de potenciar tota aquesta gent, ja solament, no solament la gent que comença, sinó la gent que pot aguantar amb aquestes edats. Vull dir, normalment un comerç pot tenir una durada de 10-15 anys, el que realment està fent, però 40 no n'hi ha tants, sincerament. Una jornada així del tot especial pel comerç local, concretament per l'establiment número 3 del carrer del Sol.